Ui, va ser molt subtil. Al poc de ser nomenada presidenta, a principis de 1981, crea una direcció general comuna, una direcció de personal i una direcció d'administració comuna per les dues empreses. Als pocs mesos, a més, es crea la direcció de màrqueting, direcció innovadors en aquells moments. Això ja va ser un procés natural que va conduir al naixement de TMB. Sols espero una cosa, aportar valor afegit. Crec que una persona o les persones que han estat un temps llarg a les empreses, encara que sol sigui pel temps, l'únic que volem és aportar valor afegit en aquesta nova etapa.